Bon dia, l'himne i els salms a la pàgina 24. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Poble immens, poble que avança, no temis la fosca, que per tots s'estén la teva llum t'acompanya. Fes la teva ruta, la cara al vent. Pel desert ara camina cercant l'esperança que Déu t'ha promès. Brollen per tu fonts de vida. El cor de la pedra quan tot és cert. Israel, de les promeses pel desert et duia. El qui et vol al cor, fareu l'aliança eterna. Gent se't núvia pel teu espòs. Riu Pregon, Jordà dels pares, caldrà que travessis per entrar al repòs, la terra que de les llaves serà tota teva, farà el teu cos. L'home que té el cor sincer i les mans sense culpa pujarà a la muntanya del Senyor. És del Senyor la terra i tot el que s'hi mou, el món i tots els qui l'habiten. Li ha posat els fonaments dins els mars i les bases a les fonts dels rius. Qui pot pujar a la muntanya del Senyor? Qui pot estar-se al recinte sagrat? El qui té el cor sincer i les mans sense culpa, que no confia en els déus falsos, ni jura per ganes d'enganyar. Rebrà benediccions del Senyor, rebrà els favors del Déu que salva. Aquests són els qui venen a buscar-vos, Senyor, per veure-us de cara, Déu de Jacob. Portals al seu les llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la glòria. Qui és aquest Rei de la glòria? És el Senyor valent i poderós, és el Senyor victoriós en el combat. Portals del seu les llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la glòria.
aquest el Rei de la glòria. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. L'home que té el cor sincer i les mans sense culpa pujarà a la muntanya del Senyor. Enaltiu el Rei dels segles. Que sigui beneït el Senyor, Déu que viu eternament. El seu regne durà per sempre. Ell castiga i es compadeix, fa baixar el país dels morts i en fa sortir. I ningú no pot fugir de la seva mà. Fills d'Israel, enaltiu-lo davant dels altres pobles, perquè és ell qui ens ha escampat per totes les nacions. Feu-los conèixer la seva grandesa, glorifiqueu-lo davant de tots els vivents. Ell és el vostre Senyor i el vostre Déu. És el vostre Pare per sempre. Ell us castiga per les vostres culpes, però compadit de vosaltres, us reunirà de les nacions on esteu dispersats. Si us convertiu de tot cor i amb tota l'ànima, disposats a servir fidels, ell es reconciliarà amb vosaltres i mai més no us amagarà la mirada. Veureu el que farà per vosaltres i proclamareu amb totes les forces el vostre agraïment. Beneireu el Senyor que fa justícia i enaltireu el Rei dels segles. Jo canto la seva lloança al país on visc de portar. Anuncio la seva majestat i el seu poder davant d'un poble pecador. Convertiu-vos pecadors, feu el bé que és agradable als seus ulls. Qui sap si us tractarà amb benevolència i es compadirà de vosaltres. Enaltirà el meu Déu, el Rei del cel. Celebraré la seva grandesa. Llueu el Senyor tots els seus elegits. Celebreu festes i glorifiqueu-lo. Llueu tots la seva majestat. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi,
principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Enaltiu el Rei dels segles. Fareu bé, homes rectes, de lloar el Senyor. Justos, aclameu el Senyor. Fareu bé de lloar-lo, homes rectes. Celebreu el Senyor amb la lira, acompanyeu amb l'arpa els vostres cants. Dediqueu-li un càntic nou, toqueu acompanyant l'aclamació. Perquè la paraula del Senyor és sincera, es manté fidel en tot el que fa. Estima el dret i la justícia, la terra és plena del seu amor. La paraula del Senyor ha fet el cel, amb l'alè de la boca ha creat l'estelada. Com dins una obra recull l'aigua del mar, reté l'oceà en el seu llit. Que tota la terra veneri el Senyor, que el temin els habitants del món. A una paraula seva tot començar, a un ordre d'ell tot existir. El Senyor desfà els plans de les nacions, tira a terra els propòsits dels pobles. Però els plans del Senyor persisteixen, manté sempre els propòsits del seu cor. Feliç la nació que té el Senyor per Déu, feliç el poble que ell s'ha escollit per heretar. El Senyor guaita des del cel, observant un per un tots els homes. Des del lloc on ell resideix, es fixen els qui poblen la terra. Ell que ha modelat un per un tots els cors, penetra totes les seves accions. No és un gran exèrcit el que salva els reis, ni per ser valent queda il·lès el soldat. Els cavalls no valen res per guanyar una victòria, la seva envestida no salva ningú. Els ulls del Senyor vetllen els qui el veneren, els qui esperen en l'amor que els té. Ell els allibera de la mort i els retorna en temps de fam. Tenim posada l'esperança en el Senyor, auxili nostre i escut que ens protegeix. És l'alegria del nostre cor i confiem en la presència del seu nom. Que el nostre amor, Senyor, no ens deixi mai, aquesta és l'esperança que posem en vos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.
Fareu bé, homes rectes, de lloar el Senyor. Ja és hora d'aixecar-vos. S'acaba la nit i el dia s'acosta. Despullem-nos de les obres pròpies de la fosca. Revestim-nos l'armadura del combat a plena llum. Comportem-nos dignament com a ple dia. Vós sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. Vós sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. Vós la roca i la muralla que em deslliurar, el penyal on m'emparo. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Vós sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. El càntic de Zacaries, a la pàgina 5. El Senyor ha fet que s'aixequi un Salvador poderós, com ho havia anunciat per boca dels seus profetes. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antics, per boca dels seus sants profetes. Així ens salva llibrant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal. Mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jura el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.
El Senyor ha fet que s'aixequi un Salvador poderós, com ho havia anunciat per boca dels seus profetes. Germans estimats, vosaltres, que hem seguit la crida de Déu, tenim en Jesús, el gran sacerdot, que presenta la nostra professió de fe. Elevem-li, doncs, aquesta aclamació. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre. Déu omnipotent, que pel baptisme ens conferíreu un sacerdoci reial, concediu-nos que us puguem oferir sempre el sacrifici de lloança. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre, feu que complim, Senyor, els vostres manaments, perquè vos estigueu amb nosaltres i nosaltres amb vos per l'Esperit Sant. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre. Doneu-nos, Senyor, la vostra saviesa eterna, perquè avui ens acompanyi i dirigeixi les nostres obres. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre. Feu que avui alegrem els qui conviuen amb nosaltres i que no entristim mai ningú. Senyor, Déu nostre i Salvador nostre. Units a Jesucrist, preguem ara al Pare amb l'oració dels fills de Déu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Senyor, escolteu de bon grat la pregària que us fem en començar aquest dia. Vos que ens estimeu com a fills, aclariu la foscor del nostre cor, perquè cap desig tenebrós no domini els que la gràcia celestial ha renovat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit